Possible imputació dels dos principals càrrecs d'Esquerra a l'Alt Penedès, el president comarcal Raimon Soler i el portaveu comarcal de la GERC, Roger Fuentes. El partit ha volgut fer públic el seu suport a tots els implicats en aquest cas. Recordem que els fets es remunten al març de 2008, dia d'eleccions generals, en què la plataforma pel dret a decidir, Sobirania i Progrés van recollir signatures per la campanya Decideixo decidir. Les juntes electorals de Girona i Lleida no hi van veure delicte en aquesta manifestació en dia de comicis. En canvi, les de Barcelona i Tarragona van considerar que l'acció era il·legal i van ordenar retirar les taules i identificar-ne els responsables, entre els quals hi havia Raimon Soler a Vilafranca i Roger Fuentes a Sant Pere de Riudebitlles, a més d'altres persones. Ara fa uns dies, els implicats han rebut la notificació de que podrien ser imputats i estan citats a declarar a finals de febrer. Des d'Esquerra han volgut transmetre un missatge d'unitat davant d'aquesta situació i Soler i Fuentes han estat acompanyats per Ivan Fàxia, Miquel Carrillo, Jesús Salius, Pol Pagès, Pep Calart, Albert Prat i Antoni Soler, entre d'altres. El president comarcal considera que la situació en la que es troben no els ha d'aturar perquè la seva demanda és totalment legítima. Des d'Esquerra pensem que és un tema que hem posat sobre la taula nosaltres i creiem que el poble català té dret a decidir, té dret a exercir l'autodeterminació, que és un dret democràtic, que més democràtic que decidir en un referèndum votant la gent què és el que vol per Catalunya, pel seu futur. Més democràtic que això no hi ha res i que ens sembla una mica fort que a aquestes alçades del segle XXI en els demòcrates se'n jutgi en nom d'una democràcia. Soler opina que el següent pas és posar-se en contacte amb totes les persones citades i pensar en una resposta unitària en contra d'aquesta actuació de la justícia. Penso que el següent pas és que ens trobem tots els que estem implicats, siguem d'Esquerra o no, i decidim una estratègia unitària. Em sembla que aquesta és això. Una cosa és que Esquerra no només ens doni suport a nosaltres, sinó que a més públicament donem suport a tots els que estem implicats per aquest afer, i una altra és que després s'ha de seguir una estratègia unitària de mobilització per intentar aturar aquesta atzagaiada que ens envia l'estat espanyol. Per la seva part, Roger Fuentes insistia en que ni Esquerra ni la GERC s'atemoriran davant d'una actitud que demostra el que considera que són greus dèficits democràtics que pateix l'estat espanyol. I bé, nosaltres això no ens atemoreix perquè continuarem fent la nostra feina, sabem que estem defensant uns objectius legítims i els estem defensant per vies legals, democràtiques, per tant no tenim cap mena de por del que pugui fer la justícia espanyola en aquest cas. Des d'Esquerra també han volgut deixar clar que la resta d'implicats compten amb tot el seu suport, siguin o no militants republicans.